Cultur Pro és un projecte portat per 3 universitats de la xarxa Vives de les universitats catalanes. Les accions se centren en cursos de llengua francesa i catalana i mòduls audiovisual i virtual de cultura professional adreçat a professionals per tal de fomentar i impulsar la seva mobilitat. Cultur Pro, un projecte de formació adreçat a professionals per tal de renforçar la integració transfronterera i fomentar la mobilitat interregional. El projecte s'emmarca en el programa Espanya, França, Andorra de cooperació territorial europea, Interreg 4A, i compta amb la Universitat de Lleida, la Universitat de Perpinyà Viadovicià i la xarxa Vives d'Universitat com a socis. El lidera com a cap de fila la Universitat de Girona. Cultur Pro és una eina per al desenvolupament territorial integrat mitjançant la cooperació i l'intercanvi d'experiències interregionals. Consisteix en accions que contemplen la formació presencial a tots dos costats del Pirineu, així com la formació a distància. Francès amb finalitats professionals a Girona, UDG, francès amb finalitats professionals a Lleida, UDL, català amb finalitats professionals a Perpinyà, UPVD, mòduls de formació virtual en cultura professional UPVD-UDG, mòduls audiovisuals de formació en cultura professional a UPVD i trobades d'estiu UPVD-UDG. Sí, hi ha hagut trobades, s'ha madurat a distància, o sigui, ja fa temps que funciona i avui és la presentació oficial. En què pot concernir universitats properes com Lleida, Girona, Perpinyà? De què es tracta? Bé, es tracta de cooperació transfronterera i llavors hi ha qüestions de llengua, per tant, cursos de francès i cursos de català, respectivament, segons les universitats, i llavors hi ha també projectes de mòduls professionals per treballar la llengua, tant l'aspecte català com francès, a partir de mòduls, això. Que considerem que Europa, a través dels fons FEDER, ha volgut recolzar el Cultur Pro, el projecte de llengua i cultura professional, perquè va detectar, l'autoritat de gestió va detectar una mancança, un buit important en aquest espai transfronterer del nostre Pirineus, Mediterrània, sobretot en el sentit de reforçar aquelles línies d'acció que des de la universitat, però també d'acord amb els agents socials, volguessin ampliar la formació amb un objectiu molt clar, que és millorar el canvi de cultura professional que no sempre és tan pròxim com ens podria semblar des de la universitat. Hem entès que l'objectiu professional però enfocat molt especialment en la llengua. No necessàriament, no necessàriament. És la llengua, és l'instrument, la llengua francesa, la llengua catalana, però com dèiem abans, també explicar com es treballa a un cantó i l'altre de la frontera. Li pot semblar des de Perpinyà que es coneixen els horaris de treball de Figueres, però no necessàriament. O la legislació o el dret mercantil, si vols obrir una empresa a Perpinyà i ho vol fer una persona de la Seu d'Urgell. No és tan fàcil. No és tan fàcil. Intentem omplir aquests buits. No, vinc de la Universitat de Lleida. Estic en el comitè acadèmic i per tant és una mica el que ha dit l'entrevistat president, és a dir, plantejar, indicar les habilitats, els coneixements per a la gent que en principi pot interessar en aquests cursos. Penseu que hi ha bastanta demanda o que és un projecte que té futur? Crec que és un projecte que té futur, ja que el fet que compartim un espai comú i entenem com a espai comú un àmbit geogràfic, una regió d'Europa, tinguin en compte també les característiques diferenciades de cada un dels àmbits. La Catalunya Nord, Andorra i la Catalunya, per tant, són àmbits de certa forma diferents, però l'objectiu és buscar els punts de coincidents de poder establir un àmbit comú.
Aquest projecte és interessant, de fet, perquè es cuida, vol prendre en compte la cultura professional, és a dir, una cultura dedicada a professional, una cultura dels països catalans, una cultura a nivell de l'aprenentatge pràctic de la llengua, a nivell de tot el que és la cultura en general catalana. I sobre un territori que agafaria l'espai català transfronterer, a més Andorra també. I això ens permetria de tirar endavant la mobilitat tant dels estudiants com dels professionals d'aquest territori. Diguéssim que les col·laboracions amb les universitats catalanes existeixen des de fa temps a través de la xarxa Vives i nosaltres hem començat les col·laboracions amb Girona ja fa temps i concretitzem amb projectes Interreg des de 2009. Sí, és la Casa del País de Catalans, és aquí. A dintre de la universitat. I dintre de la universitat, sí. Estem portant un projecte també que se diu Et fer Sassó, que també és un projecte líder de l'Interreg. I aquí estem treballant, avui és la presentació d'un altre programa que és molt similar i que té objectius comuns, sobretot en tema de llengua i de cultura. És a dir, que dins del nostre projecte, que és un projecte més un tema transfronterer també de formació sanitària i social, llavors tenim eixos de treball i un dels objectius d'un eix és la mobilitat i els intercanvis dels estudiants i dels professionals. Què té de particular el seu projecte respecte a la resta dels projectes? És que té un tema molt bé definit, que és el tema aquest de formació sanitària i social.